El conductor ha perdut el control del vehicle, s'ha sortit pel costat esquerre de la via i s'ha estavellat frontalment contra una caseta de marès. L'accident s'ha produït a les 2 de la matinada. El metge de Sa Pobla, que s'ha desplaçat fins al lloc del sinistre, no ha pogut fer res per salvar-li la vida.